Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. Els treballadors i treballadores de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús s'aturen per a reclamar els diners pactats amb la Generalitat. El Departament de Salut havia d'augmentar la nòmina del mes de març als professionals per ser centre Covid-19, però no ha estat així. Des de la direcció afirmen que podrien no percebre l'acordat i que potser només arribarien el 28% dels diners. Les línies elèctriques del Delta de l'Ebre estan provocant la mort de diferents espècies de la zona. L'últim cas, el d'un flamenc malferit, que s'ha fet viral a les xarxes socials. Ara el GPEC estudiarà les conseqüències que provoquen els cablejats sobre l'entorn, però necessiten l'ajuda de tots per a fer-ho. El Departament d'Educació invertirà fins a 3 milions d'euros en els propers dos anys en els centres de secundària de les Terres de l'Ebre. Aquestes serviran per a fer petites modificacions en les seves estructures i mobiliari. Des de serveis territorials també han anunciat que els ajuntaments deixaran de contractar els educadors de les llars rurals, tasca que assumirà la Generalitat. L'Institut Montsià s'endú 9 dels 17 guardons dels Premis Impuls FP 2022. Precisament el centre també ha guanyat el tercer premi en l'àmbit nacional d'aquest certamen per un aparcament de bicicletes construït a Amposta pels mateixos alumnes. Als esports assistirem a la primera gimnastrada interuniversitària EUCES Terres de l'Ebre, que ha reunit estudiants de tota Catalunya a la capital del Montsià. Allí han fet exhibicions de gimnàstica i expressió corporal i també han dinat plegats. I a la cultura esbrinarem com es prepara un equipament com l'Hospital Comarcal d'Amposta per la festa del Mercat a la plaça. No s'ho perdin. Benvinguts a l'Ebre Notícies. Fins a 150 treballadors i treballadores de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús s'han concentrat aquest dijous al matí per exigir al Departament de Salut pagaments pendents. Es tracta dels incentius que havien de percebre per ser centre Covid-19. Els sindicats afirmen que els professionals havien de contemplar els diners en la nòmina del mes de març, però que la direcció del centre ja els ha confirmat que no serà així, ja que només podrien arribar a rebre el 28% del capital. Cal destacar que el centre ha atès durant la pandèmia a més de 600 malalts de coronavirus. Els treballadors i treballadores de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús podrien arribar a no cobrar la totalitat dels incentius Covid del 2021 promesos pel Departament de Salut. Tot i que els del 2020 sí que els van arribar a percebre, ara, segons els han comunicat, només cobraran el 28%. Per això, este dijous al matí, unes 150 persones s'han concentrat a l'hospital per a reclamar a Salut el pagament del 100% dels incentius pendents. L'any passat, els professionals de l'hospital, tot i estar en plena pandèmia, vam cobrar les DPOs, perquè es va rebre una aportació econòmica extraordinària vinculada al fons revisional Covid. Però enguany no ha sigut així i només ens poden oferir el 28% de les DPOs. Ens sentim decebuts per l'actuació del gerent territorial de salut, el doctor Nin, ja que no ens hem sentit recolzats ni reconeguda la nostra tasca durant aquests dos anys en què hem sigut indispensables per al territori. L'Hospital de la Santa Creu de Jesús ha estat durant la pandèmia un centre de referència Covid i ha arribat a atendre a més de 600 persones amb la malaltia des del març del 2020. Els sindicats lamenten que els treballadors i treballadores han estat a primera línia durant estos més de dos anys i que no s'han sentit acompanyats pel departament. A més, des del comitè han aprofitat per a denunciar el finançament que rep el centre a causa de les retallades al programa d'integració assistencial. I l'any 2019 la Conselleria de Salut ens fa efectiva una retallada d'uns 2 milions d'euros aproximadament, que es consolida per als anys 2020 i 2021 a canvi d'un increment de tarifes que s'aplica a l'activitat realitzada pel centre. A més activitat, més aportació econòmica. A menys activitat, menys aportació econòmica.
però segons les últimes notícies que tenim és que es vol treure tot l'import de la PIA definitivament, és a dir, uns 5 milions d'euros. Els sindicats han agraït el suport de l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roigé, que li va fer arribar el malestar al conseller Argimon i també del diputat d'En Comú Podem, Jordi Jordan, que ha elevat les reclamacions al Parlament de Catalunya. Obrim ara nou bloc informatiu amb unes imatges molt dures que, per no ferir sensibilitats, hem hagut de censurar. I és que recentment a les xarxes socials s'ha viralitzat un vídeo d'un flamenc greument ferit just a sota d'un cable elèctric del Delta de l'Ebre. Per evitar que un episodi com aquest es torni a repetir, el GPEC, el Grup d'Estudi i Protecció dels Ecosistemes Catalans Ecologistes de Catalunya, iniciarà durant els mesos d'estiu un estudi exhaustiu per a determinar la quantitat d'ocells que resulten ferits o morts dins l'ecosistema a causa de la xarxa elèctrica. Des del Grup d'Estudi i Protecció dels Ecosistemes Catalans, Ecologistes de Catalunya, han constatat que moltes aus moren al Delta de l'Ebre a causa de la xarxa elèctrica, ja sigui perquè hi xoquen o perquè s'electrocuten en el cablejat. Recentment, un membre de l'entitat va trobar un flamenc greument ferit just a sota d'un cable elèctric. Per sort, en aquesta ocasió, el van poder rescatar. Malauradament, des del GPEC alerten que massa sovint es veuen ocells ferits en aquesta zona, i tots pel mateix motiu. Aquest problema sembla ser que en el Delta podria tenir una especial incidència. Bàsicament perquè es tracta d'un espai natural amb una major concentració d'ocells a Europa, és un espai d'importància internacional pels ocells, i és un espai on, per les característiques, aquests cablejats poden interceptar el moviment dels ocells. En el Delta hem vist que, per una banda, hi ha mort per electrocucions, però, per altra banda, hi ha una greu afectació per les col·lisions que fan els ocells amb aquest cablejat. Bàsicament, això es concentra majoritàriament en dies de vent, on els ocells tenen més dificultat per a la seva mobilitat, i per la nit, on els ocells fan moviments i en aquests moviments no detecten el cablejat elèctric. Ara el Grup d'Estudi i Protecció ha iniciat una campanya per intentar revertir aquesta situació, diuen perquè senyalitzar les línies no és suficient. Ens plantegem fer un estudi, un seguiment, per veure quina és la magnitud d'aquest problema, on es produeix en el Delta, en quines zones, si hi ha zones amb més concentració d'accidents i quines són, i buscar les solucions. Bàsicament nosaltres pensem que al Delta s'hi han d'aplicar solucions perquè facin compatible l'activitat humana, que és important al Delta, amb la conservació de la biodiversitat dels ocells. No? I aquest és l'objectiu. Treballar per solucionar aquest problema i treballar bàsicament amb unes eines científiques per quantificar, per detectar i per plantejar solucions. Des del GPEC calculen que per poder tirar endavant la campanya necessiten uns 15.000 euros fins a final d'any. Per això han iniciat també una campanya de micromecenatge. Parlem ara d'economia, concretament de les millores que el Departament d'Educació farà als centres de secundària de les Terres de l'Ebre al llarg dels pròxims dos anys. Invertirà un total de 3 milions d'euros. Ho va avançar la directora dels Serveis Territorials d'Educació, Montse Perelló, a l'espai de l'entrevista d'aquesta casa. A més, Perelló ha explicat que el Departament s'encarregarà a partir d'ara de la contractació dels educadors de les llars rurals. El Departament d'Educació invertirà fins a 3 milions d'euros als instituts de les Terres de l'Ebre per a obres de millora en els pròxims dos anys. Així ho ha explicat la directora dels Serveis Territorials d'Educació, Montse Perelló, en una entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Canviar finestres, canviar taulades, canviar calderes i fins a un pressupost de 3 milions d'euros podrem arribar a molts o a quasi tots els centres de secundària de les Terres de l'Ebre que realment ho necessiten. Val? És important perquè, evidentment, aquí s'ajunten també subvencions de la Unió Europea, que per això hi ha un calendari i per això ja estem licitant i estem començant a fer aquestes obres que per als centres educatius són molt importants perquè poden ser una coberta sencera i que estem parlant en la millor de 500 o 600 mil euros. Entre altres temes, Perelló ha anunciat que a partir d'ara la contractació dels educadors de les llars rurals les assumirà Educació. Fins al moment això corresponia als ajuntaments. Això s'ha canviat perquè costava uns diners importants a l'Ajuntament, s'havia de fer càrrec del 100% no? del sou d'aquesta persona, del TEI,
I ara el que es farà serà un conveni només de 5.000 euros anuals amb l'Ajuntament i la TEI o la persona que ocupi aquesta plaça serà del departament, anirà per borsa del departament i per tant atendrà directe, serà personal del departament. No? Això vol dir que si acaba tenint una baixa, doncs qui se n'ha d'ocupar de cobrir-la és el Departament d'Educació. És un mal de cap menys per a l'Ajuntament. Actualment hi ha 12 llars rurals a les Terres de l'Ebre. Aquest servei s'ubica dins de les escoles dels pobles de menys de 2.000 habitants. Però jo també he avançat que 8 ajuntaments més del territori han sol·licitat aquest servei. I en política, Movem el Regués proposa recuperar la memòria del poble amb la creació d'un mural de la cooperativa obrera El Porvenir. Amb aquesta actuació es vol posar en valor una tradició tan rellevant al nucli com els cabassos i el món associatiu. La formació proposa fer la pintada on es trobava antigament la cooperativa, construïda al segon terç del segle XX, i ja ha anunciat que ho portarà al proper ple municipal de Tortosa. El portaveu de Movem el Regués, José Luis Borràs, ha explicat que vol recordar aquesta icònica entitat per a conservar la memòria com un dels símbols de la pedania. Avui la proposta que fem és de recordar-la per a tindre memòria com un dels símbols del poble, ficant un mural aquí a la nostra esquena, al que era antigament la cooperativa i que avui dia és l'Ajuntament Pedani del Regués. La nostra idea és que el nostre poble també pugui tindre, no? Té el mateix dret que altres de reivindicar, no? Tindre un referent artístic icònic que ens ajuda, no? A evidenciar la nostra singularitat com a poble, com a conjunt. A més, el que pretén, i més després dels teus temps que han passat, és reactivar el teixit social del poble, que s'ha vist molt afectat. Per una banda, per la manca d'inversió, la manca de dir-ho així, de visió de l'Ajuntament de Tortosa sobre este poble, en què quasiament no es fa cap tipus d'inversió, i a més, per a tornar-nos a reactivar després d'aquesta etapa tan difícil com ha sigut el Covid. I en societat, aquest matí s'ha celebrat l'entrega dels Premis Impuls FP de les Terres de l'Ebre, un concurs territorial que pretén guardonar les millors iniciatives emprenedores i innovadores de l'alumnat dels ensenyaments professionals de Catalunya. Al nostre territori, l'Institut Montsià ha estat el centre que més premis s'han dut, un total de 9. Precisament, ells mateixos han obtingut un reconeixement nacional pel seu projecte Aparcament Itinerant de Bicicletes, guanyador també dels Premis Impuls FP de l'any passat. L'Institut Montsià ha estat l'escenari del lliurament dels Premis Emprenedors als centres educatius de les Terres de l'Ebre. Aquest és el reconeixement als projectes emprenedors, innovadors i d'excel·lència docent de l'FP Impuls al territori, en les categories de grau mitjà, grau superior i els programes de formació i integració. Sempre encantats de veure tot aquest potencial de l'alumnat i de veure també tot el professorat que els ajuda i que tira endavant, que els fa de mentors d'aquests projectes i que els guia. I, com sempre, tot això al servei d'un aprenentatge més significatiu. Els centres premiats han estat l'Institut Montsià amb 9 guardons, l'Institut Ebre i Deltosa en 2 i l'Institut Sènia i l'IEPAC en un premi cadascuna. Els projectes guanyadors d'aquesta edició es presentaran el curs vinent als Premis FP Impuls, on competiran amb iniciatives guanyadores de tots els centres educatius de Catalunya. Haver guanyat aquests premis suposa un reconeixement molt gran per l'esforç que han fet durant els 2 anys del cicle i gràcies a això és com una mena de reconeixement global de la gent que veu l'esforç que realitzes i te sents molt orgullós. Precisament un dels projectes de l'Institut Montsià guanyador el 2021 del Premi Impuls FP en l'edició brenca, l'aparcament itinerant de bicicletes, ha estat guardonat amb el 3er premi a la millor idea de grau superior en la primera final catalana dels Premis Impuls FP. A més, ja va rebre el Premi Federico Mayor Zaragoza i es va fer realitat amb la seva instal·lació a la ciutat ampostina. I moment ara de repassar altres notícies que ens ha deixat la jornada, però en un format més breu. Samuel Reyes, director de l'Agència Catalana de l'Aigua, ha visitat la planta de tractament del Consistori d'Aigües de Tarragona de l'Ampolla. Allí s'ha reunit amb el seu president Joan Alginet i el director gerent de l'ENT, Josep Xavier Pujol, que li han ensenyat les instal·lacions i projectes en marxa. Un d'ells ha estat el que servirà per a reduir el risc microbiològic de l'aigua mitjançant la radiació ultraviolada, cofinançat entre les dues entitats i que entrarà en funcionament les properes setmanes.
Dos lladres van intentar escapar de la policia la setmana passada després de robar en diversos domicilis de Roquetes. Ho van fer pel barranc, on un d'ells va caure i va resultar ferit de molta gravetat. Ara mateix està ingressat a l'UCI de l'Hospital Verge la Cinta de Tortosa, mentre que l'altre va resultar il·lès. D'un dels domicilis, ubicat a la zona del barranc de l'Os, van aconseguir extreure diners i joies. Els van localitzar amb la càmera tèrmica d'un dron. Els agents rurals han denunciat a un home que es trobava pescant prop de Tortosa espècies exòtiques com el peix gat. Aquesta pràctica està prohibida, ja que capturar i mantenir en vida aquests exemplars suposa una de les principals causes de pèrdua de biodiversitat al territori. Des del cor recorden que, si accidentalment s'enxampa un exemplar no autòcton, s'ha de sacrificar immediatament. El Museu de Tortosa ha estrenat un nou suport tecnològic que facilita que els visitants puguin conèixer amb major detall els elements que es mostren a l'exposició permanent. Un servei d'audioguia gratuït per escoltar explicacions als dispositius mòbils. L'han inaugurat coincidint amb la celebració del Dia Internacional dels Museus i funciona escanejant un codi QR. Està disponible en 4 idiomes, català, castellà, anglès i francès. I hi ha 50 fragments d'àudio que sumen 45 minuts d'explicacions sobre la història de la ciutat. I Amposta ha celebrat la primera gimnastrada interuniversitària EUCES Terres de l'Ebre. La trobada s'ha fet al pavelló municipal d'Amposta i ha comptat amb la participació de tots els alumnes de les universitats catalanes que cursen els graus de Ciències de l'Activitat Física. L'acte ha consistit en exhibicions de dansa i gimnàstica i ha acabat amb un dinar de germanor. La capital del Montsià ha acollit la primera gimnastrada interuniversitària EUCES Terres de l'Ebre. Una jornada on han participat totes les universitats de Catalunya que imparteixen el grau de Ciències de l'Activitat Física amb el principal objectiu d'intercanviar experiències entre tots els estudiants d'aquest grau. Molt orgullosos de que Amposta sigui la seu, en aquest cas, de la primera i que ho poguéssim acollir. Estem molt satisfets de poder ficar tots aquells actius que tenim a la disponibilitat de EUCES Terres de l'Ebre i per molts anys. Pensem que el benefici és molt bo en quant a equip, en quant a universitat, però també en quant a valors esportius, perquè la dansa i l'expressió ens presenten un altre estil i una altra forma de viure. També aquest contacte, conèixer altres persones dintre del món esportiu i, si més no, dintre del món de la dansa, és algo que ens beneficia moltíssim als professionals de l'esport i als que estem formant perquè siguem professionals també de l'esport. Fins al pavelló municipal d'Amposta s'hi han desplaçat més de 250 alumnes per a fer aquesta trobada enmarcada dintre del primer curs de dansa i expressió corporal que s'imparteix en aquest grau. A més, és una activitat que té un benefici en quant a equip, universitat i valors. Durant tot el matí, els diferents grups han mostrat les coreografies que han estat preparant per a dur a terme en aquesta jornada. Una manifestació de l'ADN esportiu i de tota la cultura esportiva que té el país i que és molt rica, que és molt diversa i que d'alguna manera ens identifica i ens dona identitat com a país i avui concretament com a territori. L'acte que ha aconseguit reunir a tots els professionals universitaris de Catalunya es recupera després de molts anys sense celebrar-se. A més, s'espera que segueixi realitzant en els propers anys de forma itinerant a tot el territori. A les portes de l'inici de la 14a edició de la Festa del Mercat a la plaça, l'Hospital Comarcal d'Amposta s'ha volgut sumar un any més a la iniciativa. Els professionals d'aquest centre sanitari han preparat una decoració especial amb estris i mobiliari de l'època a diferents espais de l'hospital. Amb aquesta ambientació, el centre participa en el concurs d'aparadors organitzats per l'Ajuntament. A més, l'hospital ha engegat també un concurs de dibuix per als fills i filles dels professionals del centre, així com animen al personal sanitari a vestir-se amb el típic vestit de pagès i pagesa a partir d'aquest dijous. També es farà ja divendres un tast de productes típics al centre per iniciar la festa. Cal Comarcal d'Amposta, des de fa anys, que sempre s'ha sumat a la Festa del Mercat a la plaça, ja que forma part de la població, no?, d'Amposta, i degut a la pandèmia hem estat 2 anys que no ho vam poder fer i aquest any ho hem volgut agafar amb més força. Els altres anys baixàvem material antic que teníem i aquest any no solament hem baixat material antic, sinó que hem anat creant amb les mans doncs, tot el que podeu veure. Hem creat l'apotecari, la temàtica són plantes medicinals i el que pretenem és ser un mes de la festa.
Doncs tot fent boca per la festa del mercat a la plaça d'Amposta. Nosaltres acomiadem l'informatiu d'avui. No es perdin aquesta nit El Mirador i demà ja hi tornem amb més notícies a la mateixa hora. Ara el temps, que acabin de passar un bon dijous. Hem tingut boira cap a la zona del massís del Port i és que en general en molts punts de les Terres de l'Ebre hem tingut aquests núvols baixos, bancs de boira, boirina. Per exemple, també veiem aquests estrats baixos des de l'àrea de Deltebre, tot i que en d'altres sectors, doncs, com veiem, el cel estava força més serè. Hola, què tal? I avui els voldríem comentar que hem tingut la primera nit tropical de la temporada. Nit tropical és la qualifiquem quan la temperatura mínima durant la nit no baixa dels 20 graus. Avui hem tingut la primera de l'any, una cosa que normalment es produeix més tard, però avui ja hem tingut la primera cap a la zona de les Terres de l'Ebre. I tot plegat amb aquests intervals de núvols baixos, que també fan que la temperatura nocturna doncs, no pugui baixar tant. Encara s'han desfet, però encara s'hi mantenen cap a la zona de les Terres de l'Ebre de forma força més local. Haurien d'acabar de desaparèixer per tornar-se a formar de cara a aquesta propera nit. I demà al matí doncs, el que trobarem serà com a primeres hores, sobretot tindrem aquests estrats baixos, bancs de boirina, que també poden afectar zones de l'interior, com ho han fet avui, tot i que en general no han de ser tan extensos ni tan compactes. S'han d'anar trencant al llarg del matí, mínima que demà baixa un palet, però en canvi demà la temperatura serà més alta que no pas que hem tingut avui i tornarem a veure valors que rondaran o superaran cap a l'interior aquests 30 graus. De cara al final del dia, tornaran a formar-se algunes boirines a prop del litoral. I bàsicament és la mateixa pel·lícula que els hem explicat durant les darreres jornades i que també l'expliquem per la resta del sector. A primeres hores del matí, cap a la costa del Baix Maestrat, doncs trobarem aquests estrats baixos, alguna boirina, cel serè cap a la resta i durant la tarda es mantindrà aquesta situació. Es trencaran ja al matí els bancs de boira i les boirines per tornar a reaparèixer al final del dia i durant la tarda continuarem bàsicament amb ambient assolellat i només alguns núvols crips que poden anar circulant amb una temperatura que aquí també demà la màxima serà més alta. I una temperatura que ha de pujar més encara de cara als pròxims dies. Un dissabte, diumenge, de fet també dilluns, marcant només pel pas d'alguns núvols crips, poca cosa, però sens dubte la temperatura pujarà i força. Haurem de veure com s'imposen les marinades per veure si la temperatura pujarà més o menys cap a l'interior, sobretot de les Terres de l'Ebre, però molt probablement dissabte i sobretot diumenge cap a l'extrem nord de la Ribera d'Ebre podrem veure valors que fàcilment superaran els 35 o 36 graus. Ho anem concretant. De moment, de cara a dilluns, sembla que la temperatura ja tornaria a baixar. És tot de moment, ho deixem aquí.